La ballarina. Ballaven meravellosament junts, llançant-se d'un costat a l'altre de la pista al compàs dels ritmes tan eròtics del tango i, de vegades, del vals. A l'edat de 20 i 21 anys, respectivament, Claudette i Rodolphe esdevingueren amants. Van voler casar-se, però el seu empresari va pensar que resultaven molt més excitants si no ho estaven. Per tant, continuaren solters. El nightclub on treballaven es deia el Rendezvous i era prou conegut entre una clientela d'homes cremats de mitjana edat com una cura segura contra la impotència. «Només cal que vingueu i mireu com ballen Claudette i Rodolphe», tothom deia. Els periodistes, per tal de fer més atractives les seves columnes, qualificaven aquell número de sadomasoquista, perquè Rodolphe tot sovint semblava que estava a punt d'estrangular Claudette. L'agafava pel coll i avançava, tot doblegant-la cap enrere, o bé retrocedia, tant era, amb la seva presa ben subjecta, i de tant en tant la sacsejava pel coll, fent per manera que la seva cabellera s'agités furiosament. El públic contenia la respiració, sospirava i se'ls mirava fascinats. Mentrestant, el bateria del grup accelerava el ritme fins a perdre l'alè. Claudette va deixar de dormir amb Rodolphe perquè es pensava que l'abstinència despertaria el seu desig. De fet, li resultava massa fàcil excitar Rodolphe mentre ballaven i després l'abandonava bruscament per sortir a rebre els aplaudiments i les rialles dels espectadors. Pocs s'imaginaven que Rodolphe havia estat abandonat realment. Claudette era capritxosa, però no tenia cap projecte en concret i començà a sortir amb un home panxut, bonifaci, ric i generós, que es deia Charles. Fins i tot va dormir amb ell. Charles aplaudia ben fort quan Claudette i Rodolphe ballaven, ell amb les mans al voltant del coll d'ella i ella ben repenjada cap endarrere. Esclar, Charles es podia permetre el luxe de riure perquè després se l'enduia al llit. Com que els guanys depenien de tots dos, Rodolphe li fou molt franc. O deixes de veure en Charles o no torno a ballar amb tu. O, si més no, no tornaria a actuar tot posant-li les mans al coll fent veure que l'escanyava, i això era precisament el que els clients buscaven. Com que li ho deia molt seriosament, Claudette va prometre-li que no tornaria a anar al llit amb en Charles. Es mantingué ferma en la promesa i a en Charles cada cop se'l veia menys al Rendezvous, fins que arribà un dia en què va deixar d'anar-hi. Però Rodolphe, al cap de poc temps, començà a adonar-se que Claudette es veia amb 2 o 3 homes. Se n'anava al llit amb ells i el negoci aviat prosperà molt més que no amb el ric Charles, el qual, després de tot, només era un sol home, amb un sol grup d'amics a qui portar al Rendezvous. Rodolphe va pregar-li que tallés amb tots 3. Ella li ho prometé. Tanmateix, ells o bé uns missatgers carregats de notetes i flors continuaren freqüentant el camerino gairebé totes les nits. Rodolphe, que feia més de 5 mesos que no passava una nit amb ella, tot i que els seus cossos, cada nit, davant de més de 200 persones, s'amotllaven l'un a l'altre, Rodolphe, una nit, va ballar un tango magistralment. I, com sempre, l'agafava amb força mentre ella s'inclinava cap enrere. «Més! Més!», cridava el públic, compost majoritàriament d'homes, quan les mans de Rodolphe estrenyien el coll d'ella. Claudette sempre fingia que sofria, que estimava Rodolphe i que sofria en mans de la seva passió durant el ball. Aquest cop, però, no s'aixecà quan ell se'n desprengué. Ni tampoc va ajudar-la, com solia fer-ho. L'havia estrangulat amb tanta força que ella no havia tingut temps ni de cridar. Rodolphe es retirà del petit escenari i deixà estesa Claudette perquè uns altres la recollissin.